Soc Yaiza Comelles, tinc 31 anys i al complir 21 em van diagnosticar d'un limfoma inclassificable molt agressiu. Vaig estar en total 2 anys i mig de tractaments. Em van proposar escollir entre pal·liatius o un tractament experimental. Vaig acceptar aquest tractament experimental. Gràcies a això em van poder fer un trasplantament de mèdula òssia. Passats 5 anys en total del meu diagnòstic, vaig entrar en remissió. Quan et diagnostiquen de càncer, de cop el futur que t'havies plantejat es trenca. Sento que m'he perdut molta part de la meva vida. Jo he passat de tenir 20 anys a tenir-ne 30. Són festes a les que no t'han convidat, viatges que t'has perdut i mentre tothom està vivint, tu estàs sobrevivint. Físicament, ara tinc molt més en comú amb la meva iaia que amb les meves amigues. Tinc molt d'insomni, molt poca capacitat pulmonar, tinc menopausa precoç. La pitjor part se l'han portat als ulls. Això sumat al dolor articular de les mans, estar a l'ordinador treballant em costa molt. Vaig ser conscient de que el càncer no s'acabava amb la remissió en el moment en el que vaig haver de buscar feina. Jo no tenia experiència ni estava qualificada pel tipus de feina que podia fer ara degut a les seqüeles físiques, perquè tota la meva experiència era a nivell laboral de treballs molt físics i en el moment de l'entrevista el primer que em preguntaven és per què has estat 5 anys sense treballar. Quan jo ja feia 3 anys que treballava vaig haver d'estar de baixa i al reincorporar-me un altre cop em van acomiadar. La meva cap li va dir a les meves companyes que és que clar, aquesta noia amb el que ha passat m'agafarà moltes baixes i he sigut l'única que ha sigut acomiadada de totes les meves companyes quan hi ha hagut més baixes a part de la meva. Sento que m'estan castigant per haver estat malalta. Tot i que la llei al dret a l'oblit oncològic està aprovada, jo encara em sento desprotegida. Què passa amb tots els que tenen la malaltia cronificada? El primer que vaig fer a l'arribar a casa amb el diagnòstic va ser buscar a internet i el que vaig trobar era el pas a pas de com fer una biòpsia de moll d'os, però jo no sabia què es sentiria. I vaig dir no. Jo vull que quan algú busqui aquesta informació la trobi. I durant tot el meu tractament jo explicava què sentia, què passava. Volia compartir experiències perquè ningú les estava compartint. Crec molt en la importància de que els pacients aixequem la veu, que no ens sentim culpables per haver tingut càncer, que no som menys i, com sempre dic, que el dolor compartit sempre es fa més petit.